Parlar per no callar. Un podcast de Gonzalo Borreda i Tono Calabuig. Tinc una navaixa. Ara mateix Agon està amenaçant-nos en un obridor de vi. Però perquè tu m'estàs amenaçant fa segons a mi en el so i en el micròfon. Que això duem 3 temporades i cada temporada va pitjor. Pues mira, si vols que això millore, que el podcast em pague un cursillo de producció audiovisual i jo... Claro, jo no anava a dir el podcast, era que algú ens pague. Bueno, clar. Perquè aquest tema també, el tema dels sponsors, en l'anterior temporada es va mal, lo llevamos mal. Clar, però a veure, ho porten mal ells, perquè nosaltres ho vam deixar caure. Bàsicament. I bueno, bàsicament. Ja tal. Sí, no, bueno. A veure, al final. A lo millor és que ho han contemplat i tot el que diem així no suposaria un augment d'ingressos, sinó una pèrdua. Tens raó, a lo millor se n'han passat en algun programa. Clar. Bueno, xica. Bueno, la qüestió és que anem a seguir passant-se'n. Exacte. Perquè el millor és ser autoproduïdes i autofinançades i autotot. Total. Pensava que anés a dir autèntiques. Jo crec que anés a dir tu autotune. Però no. Com Lunaki, la de... Què és Lunaki? Una xica que anava a presentar-se a l'Eurovision... A l'Eurovision? No, al Benidorm Fest, però al final, com no permetien l'autotune, pues va dir bye. Que penós, la veritat. Bueno. A veure, jo què sé. Sí, bueno, sí. Bueno, però no, avui no venim a parlar d'Eurovision, no. Perquè avui tenim així a una amiga del programa que van començar a parlar per Instagram i ens va dir, oye, ¿y per què no fem un dia una quedaeta i tal? I clar, Igon i jo, pues, com a tot el món li diem que sí, li van dir, per supost, eres més que benvinguda, així que avui li donem la benvinguda a parlar per no callar a Sara Folgado. Que no tinc vergonya ninguna i vaig escriure dient-los, vull canar, gràcies. Però això jo crec que és com s'ha de viure la vida, no? Clar. O intentar. Clar, que a mi això també m'ha passat moltes vegades, dir no tinc vergonya ninguna, sobretot quan a lo millor m'he fet un té de tilo, però després hi ha vegades que es ve i hi ha altres vegades que se te tanca una porta i dir, pues bueno, ja s'obrirà una finestra. Ja votaré per damunt de la teulada, ja veurem com així. Exacte. Però clar, si és que el tema és que si nosaltres posem en Instagram de què voleu que parlem, espera que ens contesteu i per a que vingueu al programa, si no, no ho posaríem. Bàsicament. Per això estem molt contentes de que estigués així amb nosaltres. Sí, la veritat és que sí. Que guai, superbé. Sí. La qüestió és que la gent estarà dient i què els haurà dit Sara de què volen que parlem o de què anem a parlar en el dia d'avui. Exacte. Aleshores, sí, qui vol fer els honors? Tu, per exemple, que tu eres la més posada. Jo la més posada. No, avui anem a parlar un poc del tema de com és sobre com és la vivència de l'ansietat. Algun tema més? Vols... Sí, jo crec que més de la sensació aquesta de tindre ansietat, de trobar-te moltes vegades com en un pou que és difícil eixir i que se pot. Clar, jo crec que per enllaçar un poc, no, és el que ja vam fer en la primera temporada, vam fer un episodi de salut mental i ara seria un poc com posar la teoria en pràctica. Exacte, no? Exacte. No, que jo crec que és guai i sobretot una cosa que a mi m'has dit off the record que m'ha molat molt, que és un poc el verbalitzar-ho, no? Que és una cosa que sempre costa i que jo així en directe vull donar-li les gràcies i l'enhorabona per ser tan valenta de fer-ho, que no tot el món ho és, no? Clar. I al final és un poc necessari també tindre un poc de gent que digues ostres, però jo estic passant per lo mateix i sé que no va acabar-se el món ni que no soc ni el primer o la primera ni l'última. Gràcies. No és fàcil, jo us he de dir que és la primera vegada que verbalitze o vaig a verbalitzar el que m'ha passat i com ho he viscut i com m'he enfrontat a ell en un lloc tan públic i estic convençuda que hi haurà molta gent que si escolta el podcast dirà, ostres, conec a Sara de fa 5 anys i no tenia ni idea de què havia passat per això o de què passa per això. Clar, t'entenc totalment, perquè per a nosaltres també és un poc aixina, no? Això alguna vegada ho hem comentat en el programa que, clar, així, vulguis que no, Bon i jo hem contat coses molt íntimes nostres, no? Perquè al final la teua vida és el més íntim que tens, no? I hem contat moltes vivències i moltes coses, no tot, no? Però bueno, hem contat algunes coses que, clar,
Jo recorde, això també, bueno, vaig a contar-ho, perquè Claro. mira, vaig a contar-ho i ja està. Recorde que Gon, una vegada, quan, no sé si estava jo en Cambridge o no sé, o jo no estava, i ell com que vaig ir de festa i al dia següent... Jo de festa. Impossible. Al dia següent o als 2 dies em dia, tia, és que n'hi ha gent que s'arrima a mi en unes confiances i en unes coses i jo li dic, a veure, vale que no som estirando el xicle, no? Però és que ara has d'entendre que n'hi ha gent que mos ha escoltat, que tu a lo millor és que ni coneixes i que totes aquestes coses que hem contat pensant en que només anaven a escoltar-les els nostres amics o la nostra família, que la majoria ja ho sabien o que Clar. tens més confiança, és gent que no el coneix de res i sap aquestes coses de tu. Aleshores, clar, n'hi ha vegades que s'arrima gent a contar-te unes coses o d'una manera que dius, uau, jo no esta persona, però si no, no? I ho diu un poc per això, no? Per el fet de que també aprens a pues bueno, que ja ho has contat i ja Sí. està ahí, ja és públic i bueno, i no passa res, saps? Tampoc. Exacte, perquè- això no, un poc a dir que és guai, vull dir que en el fons està guai, no? Perquè al final si no, pues, no haurem fet un podcast i haurem quedat un divendres per la vesprada nosaltres a xerrar i un altre divendres per la vesprada a fer-se una cervesa a xerrar amb tu, no? Però al final jo crec que un poc és el que sempre han comentat, que vam decidir un dia que fer les nostres converses públiques Clar. i que Però- tot el món poguera gaudir d'elles. Clar, no, i sobretot també un poc que moltes vegades, en el nostre cas, per exemple, no? Que ens han passat moltíssimes coses, però una de les coses que més ens marca és la nostra experiència marica, no? Pues, fer d'acompanyament a tota aquesta gent, no? I jo suposo que també és el que t'ha portat a tu a vindre així, no? Sí, de fet anava a dir que quan ho vas dir tu, jo en el cotxe venia pensant, recorda que ells no et coneixen a tu com tu creus que es coneixes a ells. Perquè a més jo vaig sentir com molt junt tot, per tant, al final de la primera temporada, que la vaig sentir tota seguida, era com, ostres, es conec de sobre, si es ves pel carrer, vas a pegar los dos besades, que guai, perquè es conec molt, però clar, nosaltres no sabeu qui sou. Clar. I s'acaben de presentar i hi ha moltes coses que no coneguem. I sí que venia pensant en això, al fet de dir, ostres, tira en compte, no? Que aquestes persones no et coneixen igual que tu. Però, clar, també és veritat que recordeu molt a molts amics meus de Barcelona que bueno, per fer fotocòpies, alguns d'ells, per tant això com incrementa aquesta confiança, no? Però si no fora per aquesta confiança que dic que escoltar-vos m'ha donat, no estaria així explicant-vos-ho. Clar. Ai, mira que guai. Sí, que el que vull dir, Sí. no, això és una realitat, no és pilota, Per això a nosaltres ens encanta que mos ho digues. No, però perquè al final, no sé, jo crec que són experiències que al final també està bé que la gent pugui conèixer, Sí, sí. sobretot per el que estem comentant, no? Perquè al final, i més en la societat com està actualment, van adonar-se més a dia d'avui i no és que no vagin a adonar-se més, sinó que van a identificar-se més perquè es parla més, no? I al final, possiblement, moltíssima gent que ha passat per alguna experiència semblant en el que anem a estar comentant avui, diga, ostres, doncs ja sé un poc, no? O li puc ficar nom, o puc saber un poc més o menys què està passant, no? Sí. Perquè al final, i entrant un poc més en matèria per així a dir-ho, clar, jo crec que la societat, no? Ens està portant a un ritme de vida en el que hi ha moltes vegades que o parem, perquè si no parem acabarem mal, o que el nostre mateix cos ens fa parar perquè ja no donem més de sí, o els nostres familiars o les nostres amigues ens fan parar. Però clar, al final, moltes vegades poder detectar o poder saber què li està passant a un mateix és molt complicat, sobretot si no hi ha un procés d'introspecció previ o inclús havent aquest procés d'introspecció. Sí, de fet, jo crec que parar, que el tu cos et demani parar és la definició perfecta del que em passa a mi. Jo fa 10 anys, més o menys, haguera escoltat el que tu em dius i haguera dit, el teu cos et demana parar, què m'estàs contant? El meu cos pot tirar fins on jo li diga. Hasta que va arribar un moment en què quan em posava nerviosa, extremadament nerviosa, jo em desmaiava. Que és la definició perfecta de que el teu cos et diga fins aquí. Has arribat a un punt màxim, et desmaies. I tot el meu procés, amb depressió, ansietat, etc., s'ha caracteritzat per això, perquè el meu cos o el meu cap ha format unes estructures on davant d'un procés d'ansietat o un moment en què no estiga trista o hi ha una situació que no controle, el meu cos diga, doncs fins aquí, perds el coneixement un moment, desvincules, no? I tornes a començar.
clar, és un procés que això m'ha passat a mi, m'ha passat estant en el tren, m'ha passat en família, en un restaurant, i clar, és complicat, i és complicat aprendre que no passa res, que has de fer perquè no et passe, però que la realitat en el moment és aquesta. I jo esta setmana he tingut desmais, perquè ara estic en un procés en el que he tornat a estar malament. I és molt complicat el saber de dir, doncs, bé, si el teu cos t'ha de demanar parar d'aquesta manera, doncs fes el que vulguis. Què vols fer? Què t'apeteix? Pintar? Compra't un llibre de mandales i pinta'l com si tingueres 70 anys i estigueres anant a l'escola de dia. Què necessites? Ballar en casa? Plorar? Balla, canta, plora. Fes el que vulguis. Necessites un abraç d'algú? Després a la teva parella, al teu millor amic, i dir-li, necessito una abraçada. I és el que hi ha. I punt i final. I jo crec que d'això és el que jo m'hagués agradat que em parlaven quan estava malament, del no passa res. Clar. No vol dir que no hagis de no fer res en contra d'ell, vol dir que és una cosa normal i que no pots autoculpar-te. Clar, sobretot això, sentir-te mal per estar mal, que és un procés totalment natural. Vull dir, al final són persones, no són màquines. I moltes vegades jo crec que això és el que passa un poc en la societat, no? Que no ens ensenyen a saber gestionar, no? I ses emocions també, però a saber gestionar aquests moments en el que doncs no estem bé, ¿vale? Jo crec que més clar ens pot dir no estem bé, aleshores he de saber gestionar-ho, no? I jo vull dir, en algun moment si creus que incidís massa me dius, no el flipes, però per exemple, creus que el moment d'adonar-se, no? d'allò que està passant, o en el moment de ficar-li nom va ser un moment dur o va ser un moment difícil de saber gestionar? Duríssim. Jo, el dia que el meu psiquiatre em va dir vaig a donar-te aquestes pastilles que són antidepressives i ansiolítics, em vaig sentir fatal. I hi ha una cosa que em va dir el musicòleg del moment, que em va dir, mira, jo soc diabètic i mai he culpat el meu pàncreas del que m'ocorre. Mai m'he enfadat amb ell, és una situació en la que tinc, em punx insulina i ximpunt. I tu no tens per què culpar al teu cervell o al teu subconscient, o no has de per què culpar ningú. I em va costar molt, però és un moment molt dur. És un moment pesat perquè de sobte et trobes que t'han dit que tens una malaltia, que a més no està ben vista, amb la qual es fa molta broma. Diu que està depressiva. I no, és molt pesat. És pesat alçar-te pel matí i dir, és que jo, per què altra vegada alçar-me? Vull dir, altre dia estudiar pel matí, anar a la facultat, a mi no m'apeteix això. Tampoc és que t'apeteix. Per tant, és molt pesat ficar-li nom. Però gràcies, en el meu cas, gràcies a ficar-li nom, quan he tingut una pinzellada xicoteta d'aquell quadre gran que va ser la meva depressió, he sabut dir, compte, anem a avaluar aquests pensaments que han arribat al teu cap. Cal, aquestes llatigades, sempre dic que me latiguen molt, no? Que agafi un fuet i vinga, a pegar-me a l'esquena. Cal, de vegades hi ha coses que estan malament, no passa res. Claro. Però cal aquest càstig teu, i gràcies a ficar-li nom, tot i que va ser un moment pesat, vaig aconseguir, ara, en el moment d'ara, saber dir, anem a avaluar un poc, anem a demanar ajuda. Clar. Anem a verbalitzar-ho en un podcast que va sentir molt bé. Clar, a mi sí que m'interessa molt, no? I jo sempre estic en els meus paral·lelismes, no? I jo, sentint de parlar, em recorda molt, salvant les distàncies, no, el tema marica, com sempre, que jo sempre estic ahí. Però és com el tema... Tu no és la quota marica. Clar, jo exercisc de quota marica. No, però és veritat perquè el tema de posar-li nom a les coses és com el tema de les etiquetes. És exactament el mateix, no? O sigui, és una etiqueta que al principi el costa, no? O sigui, perquè el costa assumir que eres maricón o que tens depressió o que lo que siga, no? Després de molt de treball personal ho portes millor, no? I al final també et queda el dubte de, ostres, és més un estigma que altra cosa, però clar, cal trobar aquest equilibri, no? Perquè si no té un nom, no existeix. Aleshores, és un poc com viure en la teva etiqueta, de vegades es fa un poc dur, no? Imagina, jo crec que en el teu cas també. Sí, és exactament el mateix. És un poc el procés... No sé, jo, per exemple, ara estava pensant en un amic meu que és homosexual i em va dir que li ha costat molt el fet de dir-li a algú
soc homosexual. Vull dir, no hi ha problema en eixir de festa i liar-me amb un xic, però el fet d'haver de verbalitzar, a més aquesta obligació, no? I com que ho has de verbalitzar a cada grup, a la feina, és com que has de portar sempre una etiqueta per presentar-te. Li va costar molt el fet de dir-ho, doncs a mi crec que em passava un poc el mateix, el fet de dir he tingut depressió, he patit ansietat, o fins i tot les bromes, a mi és una cosa que em seguís costant molt. Clar. Serà que estàs deprimida? I penso, ostres, jo espero que no. Clar. Espero que la broma no sigui veritat. Que es fan 50.000 bromes d'altres coses i no passa res, però suposo que quan et toquen més a tu, com que et fastidien més, no? També de vegades em fa pensar, doncs, no digues certes coses, no? Però sí és veritat que el fet de dir-ho costa. Sí. Clar, jo crec que també el que passa un poc, i sincerament no sé quina seria la solució, però un poc entra també el desconeixement general de la societat en quant a malalties mentals, no? 100%. Sí que és de veres que un poc per el tema de les bromes i tal seguissin estant ahí, però inclús fins al punt jo crec que quan toca a una persona propera, no? Pues, per exemple, que se li siga diagnosticada amb un trastorn de depressió, que la gent no sap exactament com actuar, no? I aleshores moltes vegades o et poden dir, va, pues ja no em referís que estàs triste, no estàs triste, però xica, posis de casa, o xica, pues, no sé, vens i peguem una volteta i potser no entens que la persona en aquest moment no és que no vulgui, és que no és la persona que coneixíem o aquesta persona necessita un procés, no? I necessita d'un suport o necessita de... És a dir, que no hagi de desaparèixer a poc a poc, perquè jo recordo llegir un fil de Twitter, jo soc molt a tope en Twitter, que deia un poc això, no? L'experiència de tindre alguna persona, per exemple, en depressió, no? I que aquesta persona vegera que, com a poc, i aquest cercle més proper que tenia, que sempre havia abogat molt per la salut mental i tal, a poc havien anat desapareguent perquè és que sempre que li dic de quedar no vol, o sempre que li dic no sé què està en casa. Pues bueno, és que si té una depressió, pues a lo millor és que necessita de... No? Aleshores, no sé si... Te ho dic sincerament, no sé quina seria la solució, evidentment l'educació, però clar, moltes vegades em planteja, clar, no tot el món pot tindre una educació al 100% en psicologia, però tal volta sí que es podien tindre nocions o com poder, no sé. Jo crec que nocions seria important i sobretot l'entendre. Exacte. És a dir, jo entenc, jo hi ha gent a la que he perdut i puc arribar a entendre-ho. És a dir... Has perdut, perdona, pel tema de la malaltia. Sí, perquè era gent coneguda amb la que... No? Hi ha gent que coneixes, jo va ser en un procés universitari i hi ha gent que coneixia. I és veritat que com que pintava que anàvem a ser amics, a portar-los bé, però clar, el fet de jo entrar en aquell moment va fer que no ho fèrem i que m'abandonara un poc més. Em penedisc? No, perquè ara sé que no tinc la culpa. Clar. Però també puc entendre, és a dir, ostres, no és fàcil tractar amb una persona que sempre et diu que no té moltes ganes, que de vegades jo patia un poc d'egoisme de quedar amb la gent quan pitjor estava i per favor perquè necessito una abraçada i plorar un poquet, i clar, arriba un moment que és un poquet cansat. Jo agraïs, jo hi ha 3 persones molt importants en la meva vida, una va decidir abandonar-me però després de la depressió inclús, però que van estar ahí i que em van ajudar moltíssim. I que jo ara de vegades encara els dic, ostres, moltes gràcies, perquè no entenc com no em vas dir, mira Sara, jo estic fart, ja que em toques per dir-me que estàs malament. És que, ostres, jo també tinc, perquè són moments, ostres, època universitària, són moments en els que les alegries van al 100%, però quan tens una baixó també, 18 anys, no, és el millor moment vital, com per estar sempre en un mateix nivell i per entendre certes coses. Per tant, jo crec que quan eres adult és més fàcil, fa falta una educació, fa falta un coneixement i un dir-li a la gent que no passa res i que no s'apega, que no hi ha cap problema, però puc entendre un poc la dificultat de les altres persones, és a dir, que és cansat. I com la situació de la salut mental ara està un poc més visible, però continua sent un poc un tabú, per no dir un gran tabú, això ajuda a que siga complicat. Clar. A que siga complicat. I t'agradaria un poc, no sé, comentar
comentar-nos com va començar tota aquesta història, a lo millor un poc els inicis o... Sí, perquè hem entrat així molt a saco, però jo què sé, per posar un poc en context o... Doncs jo era una persona... Soc una persona que sempre m'ha agradat molt estudiar i conèixer coses i jo des de ben xicoteta volia ser metge forense. Sara volia ser metge forense. Jo enviava una consulta, ja ho tenia clar. Ja tenia una vida dibuixada i meravellosa. Va arribar segon de batxillerat i aquesta pressió em va superar. Vaig començar a tindre un parell de marejos, etc. Tot derivat a l'ansietat, però bueno, com que van passar un poc per damunt. Els meus pares, familiars, etc. es van preocupar, però va acabar el curs, vaig fer el selectiu, no vaig tenir suficient nota per entrar a medicina i Sara, que mai ha tingut ganes ni de dormir en la porta del costat de la casa, va decidir que s'anava a Londres. Vaig estar un any allí. Vaig aprendre, jo sempre dic, que de tot i un poc d'anglès. I vaig tornar. I clar, allí en Londres, nerviós zero. Superbé tot. Superbé, desmais, no sabia ni el que era. I Londres és una ciutat superxula, m'encanta també. Per tant, vaig aprendre moltíssimes coses, sobretot a ser jo. Vaig tornar, vaig entrar a una universitat de Barcelona per fer medicina i a final del primer any les coses no anaven gens bé i començaren els desmais. Es va desencadenar una sèrie de desmais prou continus vol dir pràcticament diaris, si no més, i va arribar un punt, recordo un octubre, més o menys pel pont d'octubre, de la Comunitat Valenciana, etc. Allí no era festiu, però així sí, i jo vaig tenir un desmai i quan em vaig despertar no vaig notar que no em sentia el braç esquerre. Vaig anar a urgències i vaig anar i vaig acabar ingressada aquella nit en observació perquè si tenia alguna cosa en el cervell. És una cosa que en aquell moment jo, clar, imagineu-vos, una persona de 19 anys, ingressada, pensant que demà tens una ressonància d'urgència, el teu cap no fa que pensar càncer, muerte, i has durat fins als 20 anys, i damunt marejant-te. Vaig tornar a Ontinyent, em van fer iniciativa, jo crec que totes les proves que hi havia en l'hospital, fins que al final una persona, un psiquiatre, li va dir al meu pare, gràcies a qui siga i no a mi, que estava deprimida i que m'esperava un anyet i mig de diversió. I així no va ser. Jo el psiquiatria no sé com va, però d'adivinació de categoria. Literal. Vaig acabar aquell segon any de medicina i quan vaig acabar les coses tampoc van anar bé i vaig decidir que fins així. Que la meva pressió per ser metge m'havia superat. Vaig valorar moltíssimes opcions fins que vaig dir la millor manera és canviar. I vaig canviar a filologia anglesa i catalana, que és un canvi 100%. I vaig començar en Barcelona, perquè clar, aquest procés, jo seguia en Barcelona, vivia soles, el que implica 400 quilòmetres de casa, només amb amics, una situació molt complicada per mi i sobretot pels meus pares que estaven així sentint-me plorar i sabent que me desmaiava i amb tractament psicològic, amb tractament psiquiàtric, amb depressió, aquest sentiment d'alçar-te i no tindré ganes, de no tindre ganes d'eixir de festa i donar-ho tot perquè tens un moment hiper i vols ser la millor i és aquest procés, una situació fàcil, que no és gens fàcil, una situació molt complicada i quan em vaig canviar a filologia tot va canviar. El que no va canviar és el mecanisme meu de davant d'una situació d'estrès dissociar-me. I aquesta és, ha continuat així, tot va millorar, va haver un punt en el que jo vaig deixar d'anar al psicòleg i al psiquiatre i jo el recordo com un punt i a part, sobretot pel fet d'un sentiment d'orgull, d'haver dit, ostres, sou capaç de baixar al pou, saber quin era el teu tope, escalar, caure, tornar a pujar, i així sit. Aquest procés em va donar moltíssimes tècniques i moltíssims avisos de compte, com una alarma de tens una motxilla carregada, l'estàs carregant en excés, o treus pes, o ja saps on vas. Continua passant-me que els canvis vitals
em costen molt. Sí. A mi el Covid, jo sempre dic que quan inicia la tele hi ha gent que pateix estrès i està de mal humor i poc trista, faltava ficar la meva cara en la televisió, és a dir, jo estava sempre molt enfadada, jo he arribat a dir als meus pares no em digueu res avui perquè vaig enfadar-me perquè no em fiqueu guai i no és veritat. El Covid em va afectar molt, damunt durant el Covid vaig conèixer la meva parella, que jo me la vull molt, però va implicar un canvi brutal de tornar-me a València, canviar de feina, canviar d'espai, passar de Barcelona, que som no sé quants mil habitants, a un poble que són 400, molt de canvi. Clar. Això m'afecta, me continua afectant, però clar, òbviament hi ha moltíssimes alertes que sap, vull dir que és que no em deixen ni caure un poc, que en el moment en què m'assome al pou em diuen nene, torna. I jo crec que així, en termes generals, és la meva experiència, sí. Que no és poca cosa, Sí, porque en un minuto. Sí, el que es conta en 5 minuts pues són 5, o bueno, més de 5 anys a lo millor, no? De trajectòria, és brutal. Uau, la veritat és que n'hi ha que tindre 2 collons o 2 ovaris per a viure tot això i per a continuar viva, sincerament, no sé, i estar així amb nosaltres. Enhorabona, perquè gràcies. Jo suposo que és una qüestió del dia a dia, no? També vull dir que no és una qüestió que s'hagi acabat, com tu dius, no? Sinó que dia a dia continues treballant, no? I al final és una qüestió de conviure amb això. Moltes gràcies per compartir la teva experiència. A vosaltres per deixar-me contar-vos-la. Perquè jo crec que, bueno, no sé, rectifica'm si creus que m'equivoco, però jo crec que també el fet de, igual que per fer el paral·lelisme que abans havia fet no? Perquè no siga només ell la quota marica, igual que ell bueno, sabem que són maricons, no? La gent que ha passat per un procés de dur sap, no?, que el que tu acabes de dir, no? Sap i té aquests senyals d'alerta, no?, per a saber, igual que, per exemple, avui he llegit una notícia, no?, d'una persona que li havia agafat un ictus que va sobreviure i que sap a partir d'ara quins són els símptomes, no? Jo crec que és un poc el mateix i és un poc, enllaçant un poc en el que havia comentat abans, ja saps, en el moment en què conegues alguna persona que estiga passant per lo mateix o que hagi passat per lo mateix, saps empatitzar en el sentit de dir, saps trobar aquests punts, no? Sí. Que crec que una persona que no ha passat per una malaltia mental ens podem saber molt bé la teoria, però és molt complicat a l'hora de la pràctica. No sé si m'estic explicant, Sí. Sí. O sigui... jo, perdona, em referisc al fet de donar-li importància a potser alguna cosa que nosaltres qualsevol persona que no hagi estat diagnosticada, vale? I hagi passat per aquest procés d'una malaltia mental es crega que... Perquè jo crec que al final, i sobretot en la societat en la que vivim, hem acceptat o seguim acceptant coses que no són normals, no? O sigui, des del meu punt de vista no és normal tindre una pressió excessiva en la feina, no és normal no poder dormir per les nits perquè no saps si vas a poder pagar el lloguer o no, vull dir-te, això al final són factors que poden precipitar-te a patir una malaltia. Sí. M'explique, no? Sí, passar-ho, com en totes les coses de la vida, et dona empatia, això està clar. Sí. Això segur. I jo puc parlar de l'experiència d'eixir de l'armari, però mai podré parlar posant-me en sabates de ningú. És a dir, perquè a mi no m'ha passat mai, a mi no m'han preguntat mai què m'agradava. Ni ha hagut de dir, hola, soc Sara i m'agraden els homes. A dia d'avui no m'ha passat mai. Per tant, per molt que puc dir, sí, heu de ser valents, etcètera, tal, valentes, tal, és complicat. L'únic que has de fer és intentar aquesta teoria que te saps, saber-la posar-la en pràctica. Clar. O sigui, òbviament jo no li desitge a ningú passar per un procés per entendre, però està clar que passar-lo dona una empatia, està clar. I des d'ací, si algú vol parlar amb mi, el meu telèfon és... No, però per suposat, en Instagram 100%, o sigui, ara quan vegeu l'etiqueta puc parlar-me sense problema, perquè a mi m'hauria agradat molt que una persona em digués és fastidiat, et va costar, però tranquil·la, que hi ha llum al final del túnel i fluorescents, o sigui, i festa i no patisques. Clar. Això és una cosa importantíssima, i el no passa res per demanar ajuda a una tercera persona. Sí. Importantíssim. El teu amic que es fa cerveses amb tu,
és una boníssima persona, t'escolta mogolló i segur que és la millor persona del món mundial. Però demanar ajuda a una tercera persona amb la qual no vas sentir-te jutjada és superimportant. Exacte. Superimportant i no passa res. Jo sí que és veritat que volia un poc comentar, perquè, clar, jo també venint, no? Esta setmana que havíem quedat per a fer el podcast i tal, jo pensava, pues tampoc, no sé, vaig a veure de què podem parlar, no? I clar, volia enllaçar un poc en el que ha comentat Gon, que és el que jo estava donant-li voltes esta setmana, no? És a dir, a com hi ha factors de la societat que poden precipitar el fet de que sorgisca, no? Que es crea una malaltia mental. Que es manifeste, sí. Que es manifeste, efectivament. Ho dia perquè, per exemple, he llegit, que no sé si és bulo o no, que com a que la depressió és una malaltia del segle XXI o del segle XX, no? Jo difiero. Jo també pense que, sincerament, no estava molt ben catalogada la malaltia, que segurament no estaria registrada i punt i final, no? Però que hi ha molta gent, molt de bulo i molt d'això que diuen, no, doncs ves al segle XIX i pregunten los saps, i coses d'aixes, no? Real Fooder i coses d'això. Exacte, doncs un poc clavant-ho tot en el mateix sac, que no em pareix just, no? Però jo sí que és veritat que pensant en tots aquests factors que en la societat que tenim avui en dia ens precipiten a una situació com esta, no? O a patir una malaltia mental, clar, jo pensé, ostres, és que el capitalisme, que jo, és que això, al final... Estava tardant en eixir. Jo flipe, perquè parec marxista, jo sí, però és que l'anàlisi marxista... Els potencials sponsors que a partir d'ara ja no escolten. No, però és veritat, és que a veure, o sigui, vivim en una societat, no sé si convindreu amb mi, de la insatisfacció permanent, no? O sigui, això també, bueno, això perquè partint de la base de que és que així vaig aclarar-me ja en camisa d'11 vales, però mira... Tu, esta és la teua temporada, carinyo. Sí, xica, a ello. La filosofia al final és pensar-lo ja pensado, ¿vale? Pues això n'hi ha gent que ho ha teoritzat ja molt abans que nosaltres, no? I, per exemple, n'hi ha Horkheimer i Adorno, que són dos filòsofs alemanys que es van haver d'exiliar per culpa de la Segona Guerra Mundial i del nazisme i tot el rotllo a Estats Units. Ells són dos teòrics marxistes que, clar, poseu-vos en situació, ¿vale? O sea, són dos teòrics marxistes que per culpa del nazisme es veuen obligats a exiliar-se als Estats Units, ¿vale? Yeah. Clar, ells arriben allí i es tiren les mans al cap i diuen, això, què està passant així? No? I ells comencen a descriure com és la societat americana del moment, no? I clar, i la descriuen com una societat que és permanentment o sigui, un poc el que hem comentat on i jo en les anteriors temporades, no? O sigui, de que tot és productivitat, no? O sigui, no n'hi ha espai per a l'esbarjo real de desconnexió, no, sinó que tot és productiu, no? Inclús ells ja teoritzen a un nivell molt més alt que jo ni entenc ni vaig a parar-me a comentar el rotllo de la indústria del cinema, la indústria de la música, no? I critiquen molt tot això per conforme s'ha configurat tota aquesta indústria que més que art, no? Que podria ser el cinema o la música, és més una indústria per a treure diners a la gent i per a crear necessitats que altra cosa, no? Tot això perquè ho vinc a dir, no? Perquè al final jo crec que exactament el mateix és el que passa en la nostra societat d'avui en dia, no? O sigui que al final tot està creat i tot el sistema està creat de manera per a que contínuament vagis a suplir necessitats creades, no? O sigui, a tu et diuen quan tingues un compte d'Instagram seràs feliç. Quan poses stories en els teus viatges que el fas pel món seràs feliç. Quan el compres un iPhone seràs feliç. I realment és sempre... O sigui, sí, de fet... ja seràs feliç, i és tot, i tot depèn de les coses materials i tot es posposa la felicitat, no? A mi m'ha vingut no sé si era una fàbula o no sé, segur que tu sí que ho saps, que la van donar en castellà en batxillerat i era d'una princesa que sempre estava buscant com el seu príncep ideal i sempre que arribava un príncep no era suficientment bo o no era el príncep. M'entens, sí. No? No sé si te'n recordes, la van donar en primer de batxillerat. És que me'n recordo molt inclús... És que primer de batxillerat no tens fresquet encara. Sí, jo tinc fresquet encara. Aleshores, un poc, és això, sí, jo comulgo con tus idees. Clar, i tot això ho venia a dir perquè aquesta qüestió d'anar posposant la felicitat i, no? O sigui, al final és com
com que els teus objectius a curt termini són que tots depenen al final de la qüestió material, i això és la primera, no? O sigui, sense diners al final no eres res, i que tot és ixa pressió, no? No sé, i que ho crea el sistema, no és una qüestió de que tu decidisques, no, mira, vull tal, no? O sigui, vull aconseguir esta cosa i vaig a esforçar-me, no, sinó que és com que el sistema et pressiona per arribar ahí, no? I al final suposo que això pot ser un desencadenant, no? De que digues, uau, no puc en tota aquesta pressió i ahí va eso. Com ho vegeu? O he divagat massa? No sé. No, en tu línia. És broma. M'esperava bé. Jo diria m'agradaria dir dues coses. La primera cosa, la importància de parar, de dir, jo vull arribar a 10, però he arribat a 8 i no passa res. Puc sentar-me i descansar. Clar. I descansar de veritat. Descansar ja siga dormir les teues hores o ja siga el que he dit abans, sentar-te i dir vaig a comprar-me un llibre, que és el que jo he fet aquest últim mes, de pintar mandales. I vaig a sentar-me i vaig a dedicar 2 hores a estar pintant, com si fos un xicotet. I descanso i faig una cosa de la qual no obtinc ninguna productivitat més que el meu descans. I això és el tema. Això és importantíssim. I en segon lloc m'ha fet pensar una cosa que has dit tu, que durant el procés aquest, una cosa que em va dir el meu psicòleg és que escrivira 2 coses positives que m'havien passat durant el dia. Clar, jo quan ho vaig sentir vaig pensar, ostres, 2 coses positives cada dia, no sé si va ser possible. Però clar, perquè jo pensava, clar, cada dia apuntar, he descobert la cura del càncer i he corregut 3 maratons, clar. No vaig a poder escriure-ho. De fet, crec que no vaig a poder escriure-ho cap dia. Però al final aprens que està genial apuntar, he fet una truita i mai sí boníssima. Clar. Exacte. Sí. He parlat 5 minuts amb el meu millor amic per telèfon, no sé si com m'he rist. Clar. O he escoltat un podcast de Parlar per no callar i m'ha passat superbé durant aquesta hora. I ara va conduir on siga. Per exemple. Clar. Per exemple. I és important el valorar això. Sí. Mira, jo... Jo, un moment, Sí, tira-li. Un últim incís, però que t'has comentat abans, crec que això ja ho vam comentar en el tema de salut mental, que crec que va ser el 6 de la primera temporada, i és que al final, un poc quan es presenta una malaltia mental, no és un únic factor que perquè la societat vagi tan ràpida i el capitalisme siga tan roïn se'ns puga presentar, sinó que al final és una combinació de factors, es multifactorial. Es lo único que quería decir como estudiante de psicología que soy. La quota psicòloga. No, jo el que volia dir era simplement una recomanació, perquè parlant de filosofia, la meva professora de filosofia, María José Pérez Martí, que jo sempre la portaré en el cor, en Glòria Estiga, ella ens recomanava un llibre que es dia El Dios de las pequeñas cosas, que jo he de confessar ara mateixa que vaig començar a llegir-me'l, no me l'he acabat perquè em va pareixer infumable, però m'encanta el títol, no? Perquè és com El Dios de las pequeñas cosas, és a dir, on està la felicitat, no? Clar, pel tema que diem també, no? O sigui, primera, d'on ve aquesta pressió? O sigui, si jo he decidit fixar aquest objectiu, o és la societat, o és el meu entorn que ha decidit fixar-lo per mi, que això també seria altra qüestió, Sí. i de fins a on o sigui, és assequible el meu objectiu, no? O sigui, però que tu comentaves, no? O sigui, on està la felicitat? La felicitat és, home, sí, és curar el càncer o és descobrir una teoria física, no sé què, però també és tot això, no? O sigui, la felicitat de tots els dies, eres feliç en la teva rutina, és que això és superimportant. O sigui, al final jo crec que estem matxacats i moltes vegades ens costa tot fins al punt de desenvolupar una malaltia mental perquè no som feliços tampoc en el dia a dia, no? I al final també crec que és important, no totes les vegades és tan fàcil, no? Perquè no totes les vegades tenen l'oportunitat, o sigui, totes les persones tenen l'oportunitat de canviar aquestes coses que els oprimeixen o els fan mal, no? Però sí que és molt important... El 90% de les vegades és impossible. Clar, però sí que és molt important detectar-ho, perquè sí que hi ha molta gent que a lo millor, no sé, això ja és palla mental a lo millor, ¿vale? Però
potser sí que tens l'oportunitat de canviar les coses que no estan venint-te bé. O sigui, potser és que en la feina en la que estàs vius per a treballar i t'exigeixen massa i no és que, o sigui, potser hi ha gent que no, però potser sí que tens l'oportunitat de buscar una altra feina que a lo millor no cobres tant o a lo millor, però sí que et permet tindre més temps lliure, per exemple, no? O sigui, al final és una qüestió, crec que... Clar, al final entra un joc un poc que jo crec que és el que estem parlant, no? El sistema en el que vivim, no? I en el sistema en el que t'aboca, i sobretot quan tens càrregues, vull dir, responsabilitats, perquè al final si eres una persona que viu soles o tal, que no tens, bàsicament, parlant clar, que alimentar a un fill o a una filla, no? 100%. Que clar, ahí vull dir-te, claro, entren altres factors i jo crec que això s'ha vist sobretot molt en la crisi econòmica que es va viure, bueno, en què on hay coletillas, vull dir, des del 2008, i aquesta crisi per a mi va ser donar-se compte del sistema en el que vivim, no? I que es posa per davant prioritats d'entitats bancàries, no? Front a la vida de la gent, no? De que vaig a un policia a ta casa, li pega una pata a la porta i li diga que esta casa és del banc i que com no estàs pagant perquè estàs preferint pagar l'alimentació dels teus fills a la hipoteca te n'has d'anar a la puta calle. A veure, jo he de dir, he de matisar que jo estava descrivint des de l'òptica de persona, de senyor maricón que no té fills, no? Claro, entenc claro. que, òbviament, quan una persona té fills o una càrrega Havia familiar... olvidat que tu eres la quota marica, carinyo. Quan una persona té una càrrega familiar, al final has de treballar del que siga perquè la teva prioritat és la teva família, no? Sí. Però jo em referís molt, sobretot perquè veig molta gent en xarxes socials que podria equiparar-se a la situació que tinc jo, per exemple, no? O sigui, gent que encara no té càrrega familiar i que no sé, no dic... És a dir, no és que veig jo stories i pense esta persona no està bé, ¿vale? Lo que sí que pense és uau, quin ritme frenètic de vida portem, no? En general, i al final, pues això, què és el que el dona la felicitat? No? O sigui, no recordo en qui parlava, en qui tenia aquesta conversa fa poc, que al final a mi la felicitat me la dona, per exemple, el temps en els amics i en la família. Sí. O sigui, el temps de qualitat. I jo m'he adonat que sóc feliç en aquest moment. Sí, això vam parlar molt, de veres. Per tant, que podria estar en una feina que cobraria 3.000 euros al mes. Ja, però és que si aquesta feina implica estar en Regne Unit a no sé quants quilòmetres de la meva família i dels meus amics sense poder disfrutar-los, és que a lo millor em paga la pena estar cobrant 1.000 així. I un poc també, jo crec que un poc enllaçant en el que havies dit al principi, no sé si tu estaràs d'acord en la fantasia o la falsa il·lusió que nosaltres es montem, no? En el fet de, per la teva experiència que havies comentat de metge forense, no? I tal. Clar, al final ens clavem una per una banda les que ens clava la societat i per altra les que nosaltres mateixos ens montem, no? De quan aconseguís això seré veritablement feliç, no? Correcte. Ja, però és que possiblement no sigues, i ahí entra en joc ja la frustració, no? El fet de que frustrant és haver-te esforçat tant per una cosa o sense esforçar-te però que t'ha vingut i que quan ho tens realment no és com pensaves, no? Sí, jo, mira, afegiria que jo crec que està bé, no?, tindre un objectiu. Total. I pensar que aquest objectiu va fer-te feliç. L'important és també esforçar-te en que en el camí a arribar a aquest objectiu també sigues feliç. Totalment. És a dir, està molt bé. Jo, per exemple, a hores d'ara estic plantejant-me la idea de començar un doctorat. Molt bé. Sort. Però sé el que implica. El meu pare el va fer quan jo era prou més major i sé el que implica. Sé la feina que implica, la dedicació que implica, l'esforç que implica, però també vaig veure el que va disfrutar ell fent-lo. S'ho va patir també, com jo crec que tots els doctorats del món, però alguns més que altres, però ho va disfrutar molt i jo crec que això és superimportant. I també un poc jo crec que el que has dit tu abans, no? Que si ens plantegem arribar al 10 però s'han quedat en el 8 no passa res. Exacte, no? Sí. Però jo crec que això és molt... Vull dir, no se'ns ensenya a saber gestionar aquesta frustració, no? A saber com gestionar el no complir els objectius que hem tingut, que se'ns han imposat o que nosaltres mateixes ens hem imposat sense adonar-se. No, clar, i perquè sempre està el comentari de ai, quina llàstima. Clar, exacte, un poc clar, això. Per suposat. Però és que potser
el que hem d'atrevir-nos davant d'aquest comentari de ai, és quina llàstima, dir, en absolut. Sí. Perquè jo estic ara supercontent amb aquest punt. Totalment, exacte. I m'encanta. Ostres, és que jo havia de fer el meu doctorat, no sé, en 4 anys. I al final se m'ha allargat a 8, que és el doble. O a 5. A 5 i mig, no passa res. I dir, ostres, quina pena. En absolut. Perquè jo aquests 8 anys he disfrutat un muntó. I m'ho ha passat superbé. Mira, jo això, i per lo que parlava un poc abans tot, no?, de confessiones que fem així en el podcast, a mi de fet m'ha passat un poc, perquè, bueno, jo quan vaig acabar el batxillerat vaig divagar molt en la meva vida. Sí, vaig divagar, m'ho vaig passar molt bé, vaig descobrir coses, no?, que sabia que volia fer o que no, fins al punt de que vaig trobar els estudis que m'agradaven i que realment volia fer, que és psicologia. Jo estic a distància i, vull dir, ha sigut un procés molt llarg i a mi me va costar molt veure que la gent de la meva edat estava acabant la carrera i jo l'estava començant, no? I damunt estava començant a distància i havia de treballar per a poder costejar-me, no?, i aquests estudis. I és un poc això, és un poc el que tu has dit, no? És un poc el fet de dir, quan la gent te pregunta, que tu tingues la suficient capacitat per a dir, doncs, estic de puta mare, saps? Clar, sí. Saps? I al final no va ser que estiga millor o pitjor des de la teua objectiva, sinó des de la meua, que és la que realment compta. Sí. M'explique un Clar, poc? inclús, i també la llibertat de dir estic superbé, hi ha dies que estic fastidiat, Sí. perquè he d'entregar dos treballs, jo estic fent ara un màster d'Humanitats que m'encanta, però de vegades m'estressa un poc. Sí, jo he d'entregar avui un treball i estic allà mirant l'hora un poc. I clar que està bé de repent dir m'encanta, sí, és veritat que tinc una assignatura de filosofia pràctica que no m'agrada gens, però no passa res. Clar, és que és No això passa un res, poc. passaré esa punxa. És un poc el tema ese, no? També el tema de dir, o inclús per lo que diem abans, vaig a començar a estudiar els estudis que sempre he volgut, que han sigut art. I és que, carinyos, estic segur que aneu a tindre una assignatura que no vos va agradar. Clar. O bé perquè l'assignatura no està feta, no vos agrada, o perquè el professorat no acaba d'empatitzar amb vosaltres, no acaba de transmitir-vos el que necessiteu i no aneu a congeniar en aquesta assignatura. Però no significa que hi ha catàstrofe i tot mal, no? Vull dir, i al final està superbé això, el poder verbalitzar el no estic bé, no, això no m'agrada. I jo crec que això costa molt, no? Moltíssim. Per una banda tenim por al rebuig, no?, al que ens diguen que no, i per altra banda també tenim por a dir no. Clar, No? sí, sí. Bueno, creo yo. Home, Tona, ¿tú qué piensas? És complicat, desde luego, perdona. La cuota No, marica no. que hable. No, jo crec que és complicat verbalitzar-ho, però en general, no? És com quan fan un comentari, no sé, jo ara penso moltes vegades, no? Que de vegades veus comentaris, millor homòfobs o masclistes, tal, i dius, és que, mare meva, quina malícia. I no és capaç de dir, mira, perdona, aquest comentari a tu et semblarà que no, però no és del tot correcte. No veus que hi ha aquí un punt homòfob, masclista, racista, el que vulguis, que no està d'acord en aquest segle. Que igual el segle XVII ho acceptava, però ara el XXI no. Això és I ens que- costa prou verbalitzar-ho. Saps què passa? Que és que això ho van comentar en un podcast, però que encara no ha eixit. Perquè com estem... Bueno, però ara sí que ha eixit. Ah, bueno, però en el moment d'ara no. En el moment de la gravació no ha En el eixit. moment de la gravació no. Doncs, Però com van comentar ells, tinc raó. És totalment això, és de veres, és un poc així, no? Sí. I al final jo crec que ahí inclús entra, no?, el teu propi coneixement, la teva pròpia experiència vital de dir, vaig entrar en esta batalla o no vaig entrar en esta batalla, no? També, sí. M'entens? De dir, vale, va, avui estic guai i avui sí que vaig a dir-ho. O avui no estic guai i vaig a passar. No sé, és un poc... La vida és molt complicada. La vida és molt complicada. O sigui, per a mi, la major decepció en la meva vida, la vida adulta, en diferència. Sí? Buah, total. Pues jo no. No? Uf. A veure, en el sentit romàntic... No, Jo ni crec- romàntic ni... No, ni tu estàs leches. a romantitzar molt el nostre passat, ¿vale? Però... No, o sigui, Jo us he no. de dir que jo el tinc romantitzat del que vos he escoltat. Si estos han viscut... No, però jo ho ha perdut. No. No, jo estic referint a l'època adolescent.
No, jo no em referia a això. O sea, jo em referís que... Adulta eres ahora. Sí, adulta soy ahora. Antes de esto era adolescente. Sí, però jo, Enrique, la vida adulta és un poc broma perquè t'has d'alçar cada dia, has de saber què vas a fer-te per dinar, has de pagar un lloguer, has de pagar una llum, has de pagar una aigua, i això no ho dient d'executius. Jo no tinc ni d'adolescència, dic d'executius. Vale? Ahí té raó, Bueno, però jo no canviaria ara, Vull no, home, jo tampoc, jo tampoc. Tot i això no canviaria. Sí. Però no, a veure, en tot el que he comentat sí que estic d'acord, no? I a banda pense que és difícil, no? O sigui, jo ara mateix, és que clar, això... El tono del futur, per favor, no t'avergonyisques molt de quan vagis a escoltar això. Però a veure, jo ara estic en un moment de crisi perquè estic acabant la meva tesi doctoral. Bueno, acabant. Estic exactament en el moment que has descrit, és a dir, jo hauria d'haver-la acabat en 4 anys, segurament s'allargarà 5, no passa res, però estic en un moment en el qual ho poso en dubte tot, no? I poso en dubte que això no m'ha passat només a mi, soc conscient, ¿vale? I li passa a moltíssima gent que fa la tesi, perquè quan... I li passarà. Clar, i t'has passat 4 o 5 anys de la teva vida dedicant-los a això, i ara que s'acaba és com, uau, i ara què? ¿Vale? I és com un abisme, per això hi ha molt de xiste que si, bueno, que rula per la web i tal de pàgines d'estudiants de doctorat, de que la pregunta que mai se li fa a un estudiant de doctorat és i després què? ¿Vale? Perquè això és com enfrontar-se a l'abisme, no? Però bueno, tot això ho dic perquè en esta fase final de la tesi que m'he qüestionat tot fins al punt de la carrera que he fet, ¿vale? Perquè a lo millor algú pot començar a sospitar quina és la carrera que m'haguera agradat fer, ¿vale? Pues bueno... Químiques. Sí, químiques i físiques. Pues bueno, vaig acabar parlant d'això perquè precisament llegir sobre filosofia m'ha ajudat moltíssim, ¿vale? Perquè así vas a fer jo, pues sí, voy a hablar de mi libro. Desnúdate, cariño. Sí, perquè la filosofia parla de qualsevol tema de la vida, no? I al final... llegir sobre filosofia de la ciència m'ha ajudat a veure que moltes preguntes o moltes coses que jo m'he qüestionat i preguntes que jo m'he fet al llarg d'estos 4 o 5 anys no, de tesi, n'hi ha altra gent que no només s'ha fet ja les preguntes, sinó que ha intentat donar-los resposta. O sigui, a mi llegir filosofia de la ciència m'ha ajudat a sentir-me, però no només a nivell del treball que estic fent, no? Sinó és que n'hi ha gent que ha pensat, per exemple, el sistema de... O sigui, per què el sistema de ciència funciona, no? O sigui, el tema de publicar articles científics, què porta un científic, quina és la motivació d'un científic per a publicar i fer el seu treball. Tots aquests aspectes que ja no són tan científics en si, sinó que són més sociològics, tot això hi ha algú que ja ho ha pensat i li ha posat resposta, no? Tot això per què ho dic? Perquè al final llegir sobre experiències de gent t'aporta coses, no? I jo crec que també en el tema de... O escoltar podcast. Simplement, o sigui, apropar-se a vivències d'altres persones, no? Que també és per lo que fem el podcast, efectivament, no? I jo ara volia fer-te la pregunta, no? O sigui, tu has llegit o t'has volgut apropar o alguna espècie de... O sigui, has tingut alguna espècie de recurs a l'abast de gent que hagi passat pel mateix procés que tu i t'has ajudat o no? O ha sigut un procés més individual? O... Ha sigut un procés individual. He llegit molt, també compta amb el que has dit, perquè internet és un mar superobert, però he llegit molt clar d'experiències, perquè també és agradable escoltar que es pot eixir, o és agradable buscar una teràpia. A mi, per exemple, em van proposar fer hipnosi, i jo mai més, o sigui, no em va agradar gens en absolut, aquesta pèrdua de control no em va agradar, però sí que em va ajudar llegir experiències de gent que sí que li va ajudar. És a dir, aquest pas que tu has fet que no ha funcionat no ha sigut, és a dir, no l'hem fet per fer-lo, l'hem fet perquè hi ha gent que li ajuda i potser tu hagués tingut aquesta sort, ja ho trobarem un altre. Per tant, això ajuda molt. Ajuda molt sobretot el fet de no sentir-te única. Ara el que tu has dit, les preguntes que jo em faig, hi ha gent que abans se les han fet i les ha intentat respondre. Doncs això també és molt important, el fet de dir, el que tu estàs patint ara no eres la primera ni l'última. I va passar-li a més gent. I va passar-li a més gent, i li ha passat a més gent, i hi ha gent que ho ha patit, i ho ha verbalitzat, i en aquest llibre tens una experiència, i en aquest llibre l'ha escrit un psicòleg que no ha patit mai això, però sí que ho ha tractat molt i parla sobre això i veus la part teòrica, i jo que tot i que
mentiria si dic que no soc de lletres perquè estudio filologia, tinc el cap molt quadrat i necessite com veure tot com en un procediment molt clar, en moltes escales i pas 1, pas 2, pas 3. Llegir sobre això m'ajuda molt, clar. Veure una part... A mi, veure una part científica en el meu procés m'ajuda molt, clar. Veure que la gent se fa les mateixes preguntes i té els mateixos sentiments que tu. Clar, és importantíssim no sentir-te sol. Sí. Clar, i sobretot jo crec que ell també forma part, no? O també crec que és important el fet de reconèixer les malalties mentals, que també ho hem parlat moltes vegades, com a malalties, no? Clar. Perquè de veritat, és que, i potser la gent que ens escolta, quan ho diem, no? O ho dic, pensen, buah, com te'n passes... Però és que encara jo crec que hi ha gent que pensa que les malalties mentals les té una persona perquè vol, o perquè és massa dèbil. O les minimitza. Sí, i no, o sigui, estar trist no és el mateix que tindre una depressió, i una persona que té depressió no la té perquè és més fluixa o perquè és més dèbil o perquè... No, és perquè té una malaltia. Igual que una persona que es trenca la cama o que té un càncer, no li dius, hòstia, és que tens un càncer perquè eres més fluix. Clar. Una persona que té una malaltia mental no et planteges és que està així perquè vol o és que... No sé. Bàsicament és això, anava a dir, si no foren coses importants no hi haurien professionals, no hi haurien persones professionals que es dedicaren a d'això, no? És a dir, si no farà falta no existiria aquest camp per a que, bueno, el tema de la sanitat pública i tal és altre tema, però vull dir, no existirien aquests professionals, no? I aquests professionals. Clar. Pues, Caris, jo és que no sé com anem de temps, però... Encara ens queda algo de temps. Deixeu-me dir una cosa que abans les que tu vulguis. És dues coses. En primer lloc, això sí que és un parèntesi 100%, anar al psicòleg no és el que veus a la televisió. És a dir, pot ser que tinguis un xeslon, però no sempre passa així. De vegades hi ha una cadira, la persona està mirant als ulls i té una llibreta que no va passant ahí ràpida i no sempre la culpa tenen un trauma els teus pares quan eres xicotet. Clar. Hi ha moltes altres opcions me dices brutals. Un incís, per favor. I és que és interruptor. Sí, això, jo... Interruptor. Jo molt, perdó, però és que necessito fer-lo perquè m'agrada molt el que acabes de dir, perquè justament, i això és un altre exercici de despullar-me, la setmana passada van tindre una conversa, no? Després van quedar per a dinar i van tindre una conversa el meu grup d'amigues i Tono, jo estic anant a teràpia i Tono me preguntava, no? Un poc, i què passa ahí, no? Què és el que... Què feu? Balleu o no balleu? La pregunta més repetida. Es feu la mise en place? I clar, a mi m'ha agradar, no? Perquè sí que és de veres que jo en Tono, a banda de que tenim molta confiança i tal, li conté moltes coses de la carrera, no? I coses que fem, però clar, aquesta experiència, no? I aquesta part pràctica, per així dir, no ho havíem parlat mai, o no s'havia arribat. Vull dir, me va semblar molt curiós que una persona me preguntarà, i què es fa ahí, no? O què te pregunta? O com se sap? Aleshores és un poc això, no és el que es veu en televisió, no? És, bueno, cada teràpia és un món. Sí, clar. Però jo he anat a 3 diferents, a 4, perdona, i sempre he assegut amb una taula i una cadira. Sí, jo també, per exemple, en la hipnosi la vaig fer gitada, en el xeslon aquest que tenia, vull dir que existeix la psicologia del xeslon, però no sempre és igual. I no són sempre uns argentins un poc com una cabra que et pregunten coses superestranyes, ni sempre t'ensenyen dibuixos estranys perquè tu digues què veus ahí. Passen 50.000 coses diferents i et donen, a més en el meu cas, una sensació que vas ahí, els contes els teus problemes i quan te'n vas, jo no sé què fan ells amb els problemes, però no existeixen tan reals, o es veus d'altra manera. I igual anar a mi em segueix costant, però quan te'n vas és una meravella. I la segona cosa que volia comentar del que hem dit sobre com es veu socialment, hi ha gent que entén les malalties mentals, disculpeu, però que no s'atreveixen a preguntar-te. Sí. És a dir, a mi m'ha corregut de tindre un desmai davant d'un grup i que després tot el món m'ajudara tal qual, però que després ningú em preguntara com estàs? Et compra una Coca-Cola, et conviden una cervesa, te pega una palmadeta a l'esquena, però ningú et diu, ei, com estàs? Perquè si t'ha passat això serà per alguna cosa, no? Si t'has desmaiat i quan has tornat a ser tu has
t'has fartat de repetir tranquils, tranquils, em passa moltes vegades, no fa falta sucre, és una qüestió d'ansietat, etc. Ostres, ningú després, per què no preguntes, ostres, passa alguna cosa, comenta qualsevol cosa, no? Així és una cervesa i dime el que vulguis. Això costa molt. I a la persona que ho pateix, aprofite els que m'estiguen sentint que me coneguen, ostres, per favor, pregunteu. Reconforta perquè et molt. fa sentir Sí. raríssima. Clar, és com... El el bitxo fet de la raro. Clar, el fet de la pregunta és com normalitzar la situació, Sí. no? O sigui, i el fet de negar, o sigui, de no preguntar és com si negues el que acaba de passar, Sí. no? O sigui, és com, uau, lo que acaba de passar és, entre cometes, no? Entén-me, és com una cosa vergonyosa, no? Sí, és de pobreta. Clar, anem a això, deixar-ho a una banda, no anem a preguntar-li per no posar-li incòmoda i al contrari, o sigui, tu el fas sentir Exacte. incòmoda I ese és el tema. que la gent no et pregunte, Sí. no? Sí. Ahí sí que haig de fer un poc d'advocat del diable, no? I és que és un poc el que estava comentant també abans, o sigui, la falta d'educació social Sí. respecte a aquests temes jo crec que fa que la gent no sàpiga com comportar-se davant d'aquestes situacions, saps? Sí, no es I culpe. també, clar, no, Sí, no, totalment, o totalment. sigui, si entenc el que vols dir, però vull dir que aprofitem este fòrum, no?, per a dir-li a la gent que, jolín, que si passa alguna vegada, també, per preguntar és ofendre? Pues no. O sigui, No. preguntes, si la persona vol respondre, respondrà. Que no? Pues bueno, n'hi haurà, a lo millor hi ha gent que no, però bueno, sempre ell dirà, no passa res, i ja està, però a lo millor hi ha altra persona que sí que li apetís. Ho agrairà. Clar. Sí, o millor dius, què passa? No, estic bé, tranquil. I probablement siga mentida, però en aquest moment no vols verbalitzar-ho, o és una persona amb la que no t'apetís contar-li, Clar. i això està clar. Clar. No tens molt apetís dir-li, estic fatal. Hi ha gent que li dius, estic bé, i ja està. No? Tothom que pregunta, com estàs? Bé, i sempre és mentida, però Sí. no vas explicar-li sempre la realitat a tot el món Bàsicament, que te trobes exacte. pel carrer. Exacte. Clar. Això Sí, està que clar, tampoc eh? tinguem por la gent que està pel carrer, no? I que diga, com estàs? I que, Clar. no va passar, això. No, que va a comentar així. Pregunta'm com estic, vol dir que... Exacte. Oye, pues jo, personalment, vull donar-te les gràcies A perquè vosaltres, crec que ha estat vosaltres. molt guai. Sí. Ha estat molt bé. Bueno, personalment. Que si algú mos vol valorar en un 0, sempre trec el trema, no sé per què. El tema d'estrès de otra vegada. Joder, macho, no ho superes, No, perquè m'ha vingut en rotllo puntuació de TripAdvisor. Pues mira, Però bueno, però nada. perdona una cosa, és que jo estic menys posat en això, però en Spotify, per exemple, Sí, ho han tret- es pot ho han tret- votar, ho han tret no? ara, ho han tret O sigui, ara. es pot votar el podcast. Però te ho donen quan acabes d'escoltar-lo al complet. No pots votar al principi, has d'escoltar tot el capítol. Bueno, ja, però és que jo partís de la base que la gent mos escolta tota la turra. Però és que ho aguantat fins al final. O mos posen un 5 o... Que nosotros somos muy de 5. I hasta aquí. Jo també vull agrair-te, Sara, que hagis vingut. La veritat és que per a nosaltres Sí, ha ha sigut estat molt molt guai, especial. Sara, molt guai. Perquè una cosa és parlar des de fora i parlar de generalitats i altra cosa Sí. és, al final, pues això, no? O sigui, parlar amb una persona que ho ha viscut en primera persona, mai millor dit, i res. I que esperem que hagis estat a gust. Exacte. Molt, I que sobretot que un poc el que comentem Tono i jo sempre, que servisca algú, que estem segurs que sí, no? Que alguna persona el puga escoltar i se'n puga anar a dormir més tranquil·la avui o més reconfortada o... Clar, i Sara ho ha dit, que si alguna persona que ens escolta Clar. vol parlar Per de favor. l'experiència, vols donar el teu perfil d'Instagram? Sí, el meu perfil d'Instagram és Sara a seques, amb dues as. I podeu escriure'm quan vulgueu, de veritat. I que si algú no el troba, que ens parli a nosaltres i, Sí, també, i, clar. Posem en derivem. contacte. Clar. O Clar, vos clar. ajudem també. Jo és que encara no m'he obert consulta. Bueno, ja clavarem falca publicitària en el futur. Exacte. Bueno, has estat a gust, Sara? Molt a gust, moltes gràcies. Que guai. I a mi, com a Sara, m'ha vingut superbé. Ole, pues un aplaudiment per això. Bueno, i perquè Agraïts, també, agraïts. jo vaig a dir-ho ja, perquè mos ha portat unes cerveses que estaven de puta mare. Sí, muy bien. Mos encanta que la gent que ve al podcast porte cervesa. Perquè altra cosa no, però cervesa... Sí, no, pues sí. sí. Sí a la vida. Pues claro que sí.
Així, vols dir alguna cosa més? Alguna cosa que se t'hagi quedat ahí? No, jo crec que ja tota la turra que volia donar està dita. Nosaltres ja som expertes en donar la turra. Total, així, i les que mos queden. Bueno, pues només mos queda ja concloure amb Cançó? una cançoneta. Quina cançó tens alguna cançó en ment? Jo havia pensat en Claro que cantar sí. Aire de Pedro Marín. Quina és Sabeu això? quina és? La de Aire... Tu comença. Me falta Soy como el aire. Adéu! Cuideu-vos, Gràcies. Carles!